Fernandri. Nadri lo juga cap en Fernández. En Fernández li donen en Guille. En Guille cap a Nadri. En Bestar lo despeja. Balón dins àrea, lo ten Javi Lavoita. Javi el joc al gol i xuta! Meu plat favorit són els tallarins negres en salsa de llambes. Toni, un saludo. I me diuen que en Manu Ribas és un poc agressiu. Ho tindrem en compte. La posa Javi López. Javi López, primer pal! De peu recient fet d'en Cati Hartley, la nostra barbera. Fa una feinada aquesta dona. Uep, què ha passat aquí dins l'àrea? Abel Juba s'està variant. I però és que en el seu rival no li agrada gaire. Javi López. Javi López la posa, primer pal queda curta. Balón no surt. Torna cap a ell. Controla Javi López. I crec que serà... Imagina't, Messi avui pot marcar el segon. La posa Javi López. Segon pal, Sergi de la cerca. No pita falta l'àrbitre pel Portmany. La torna a tenir Javi. Javi la posa. I despeja el Portmany. Alerta la contra. Alerta la contra. Molt bé, Jaume Fernández. L'ull cap al Zamora. El Zamora la posa dalt un altre pic. Aquestes torres. La posarà Javi López. Pugen les torres del que deixava l'on en el segon pal. Nabel. I ara alerta la contra. Alerta la contra. Alerta la contra. Alerta a contra, no hi ha fora de joc, estem en línia. Alerta, alerta, que pot marcar el Portmany, pot marcar el Portmany. Balón a la banda dreta, arribarà el dorsal número 10 del Portmany. La posa en el segon palo. Sergi la rebutja. Sergi cap a Jaume Fernández, Jaume Fernández la fa seva, Jaume Fernández fa locura, Jaume Fernández se'n va de dos. Jaume Fernández ataca, Jaume Fernández, que bien te quiero, Jaume. Vamos, Jaume, vamos, Jaume. Balón, ai, no ha arribat. Segueix el Jaume, xuta, Jaume. Per favor, va que en Pau, va que en Abel, va que en Isaac, va que en Jaume Fernández. I va que en Guille. Vamos, Ballaca, remata la Ballaca. La remata Isaac. Ai, porter. Que ve per ell pel Solla. L'altre dia li va marcar l'Arbissa de jugada d'estratègia. Anam alerta. La posa en el primer pal, queda curta. La rebutja. Jordi Ramis, el pal queda dins l'àrea. Sí, bueno, no tenim temps ja, ja va treta. Àngel surt, no l'ha fet. Bala un perill a dins l'àrea. El Solla, de córner. La posa, bala en el punt de pena, segon pal. Número 20 Mare del Déu. Solla. Nàlex, fa Nàlex, la veritat, es que està fent una segona part extraordinària. Alerta, que la té el Solla, ataca, la posa damunt. Streaming d'avui. Minut, ja, 76, i un parell de segons, la posa dalt n'Àngel. N'Àngel cap a en Javi, no hi ha fora de lloc. Pot marcar en Javi! Ja venen diumenge rere diumenge a veure el partit. Arranca el partit, primer balon llarg del que és de... La pot enviar el Toni per en Guille, en Guille la baixa, en Guille la torna cap a enviar el Toni, envia el Toni, canvi d'orientació, molt bo en Jaume si passa, no passa. De sala portarà Jordi Ramis, Jordi Ramis cerca el segon palo,
En Guille no la bota, rechaça per Jaume Fernández. Hòstia! Un excel·lent tirador de faltes. Javi López, que treu un curt. Treu un curt, ataca el carrer de sala per en Jaume. En Guille la posa, en Guille arriba dins l'àrea. La pentina del davanter centre, el màxim goleador de l'equip. En Marc, primer xut a porta del Solla. La té el Solla, la posa el Solla, pot marcar el Solla. Ui, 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 ui. Segur que està allí a l'estreaming, veient aquesta segona part del club esportiu de Sall el Solla. La lluitava en Marc Esteve, no la guanya, la recupera el Carde, li lleven en Guille, nada, diu l'àrbit. La juga cap a la banda dreta, el Solla, perill de gol, la torna cap enrere. Alerta que pot xutar, la posarà en Àlex. Pugen les torres, alerta que l'altre hi van empatar amb una acció com aquesta. Hi ha un parell de refusor dins l'àrea, balon per n'Àngel. Oportunitat, el Portmany, els vermells, la posen l'una. Queda morta, però alerta, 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 Àngel. Moltes gràcies al JB. La té el Carde, la té el Fernández. En Guille se la mou, en Guille la porta darrere. Arriba en Isaac, no. La torna a recuperar en Jaume la porta per Isaac, en Isaac en la pentina, no arriba. Jugar per dalt avui no se pot. S'hauria de posar un poc el balon en terra i veure si veiem un poc de futbol bo. Alertau, alertau, alertau. Pot marcar el que has d'estar? El que veig és que ataca el que has d'estar. Jaume Fernández la té. Jaume Fernández retea. Jaume Fernández la posa. I... el nostre amic Rafa, que està seguint el partit en directe. Mira, jo crec que en Rafa el que està fent és feina, perquè fa una feinada aquesta. L'opa amb el que ha quedat de sa! Vamos, vamos, Adrià! La té Sergi, Sergi juga un curt, cap a Jaume Fernández. Jaume Fernández li rompa en Guille. Jaume Fernández passa una polla espectacular per Nadri. No hi ha fora de joc. Nadri, Nadri la té. Nadri per en Guille. En Guille xuta! Nat Poli. Era ben hora, míster. Vamos, el niño prodigio. Ataque el que de sa. Pot marcar el que de sa. Vamos, Isaac. Ai, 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 ai.
baterista no ho fat tan bé, però en la música ho intento fer un poc millor. Estic tot convidats aquí a Mallorca, que quan aquí ha vist Covid i ha vist discoteca de d'aquí al Portmany. S'ha quedat a Portmany, que pel que sabeu és el nostre Bernat del Cardassà. En Marc Soldat el tenim allà que l'entant, però... I gol, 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 gol. Acaba de marcar el Portmany. Esteve, Marc Esteve, però el recupera el tocar de segon d'un Javi López, au, venga, que hem de sentenciar, en Javi López, la teva esquerra, li dona en Adri, Javi Lopora, vamos bien, gol de Granada! Altres. Quant ara veig que duim el minut 57 i ataca el Carde, ataca en Guille, vamos Guille, en Guille encara, en Guille se'n va, en Guille la posarà, la posa en Guille. Abel. Aquest balon ha pegat a Sant Cervera aquest balon. No res, la té el Carde, la té en Javi la lluita, en Javi, en Guille la lluita, perdó, la té Jaume Fernández. Jaume Fernández, ataca vamos. Jaume, en Jaume la demana en Javi, en Guille, en Guille arriba i... Me pensava després, la té en Marc xuta, fa un misto, però li torna el balon al Solla, la té en Bernat li dona en Javi López, au venga, mira en Bernat en el segon pal, alerta, alerta, que pot marcar el Carde, pot marcar el tercer, vamos Javi, xuta en Javi! Esperem que en un futur puguem tenir l'opció de repetir les jugades. Lo despejo Sergi, Sergi per Jaume Fernández, Fernández. Agafa la pilota, ho intenta tot sol, Jaume Fernández se'n va cap a l'esquerra pel carril del 8, Jaume Fernández és una bala, Jaume Fernández que t'estim, Jaume Fernández pot arribar, ui, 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 ui. Corner, el balon no ha sortit, l'ha agafat en seguir diu que venga per avant, que en el Solla li falta temps per fer gol, perquè recordant que anà Mossero, gol d'un minut, que l'han canviat ara fa poc, partidassa d'un minut, juga el Solla per la banda dreta, encara de vora damunt, punt de penal, alerta en Marc, aquesta és perillosa. El jugador reclama en mans i des d'aquí no hem vist res nosaltres. Segueix, l'hotel Portmany, el conjunt vermell, conjunt d'Arbissa. Balón al cielo, alerta, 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 que ara ben juga una mala passada en Sergi i Àngel molt atent.